ancora non si possono vedere il codino tutta la nottata si perfetto ma c'ho che preparare le mani direi anche stata chiusa la cattura. Devo farlo girare, eh? Sì. Quanto è? 3 mesi. Sì, io l'ho a Kraus. Da poco, eh? 2 mesi la vediamo dopo? Sì. Quasi, quasi. Quasi, quasi. E qui tenivi la pietra del regno della Q. Non scusate. Sì, no, vabbè, no. Scusa, vabbè. Domani a calda va a essere pulito, come veniva. Sì, andiamo un po'. Veniva Marcel, che ha detto della cerchestra, che va a dire che si... Ciao! A suoi ormai... Un'orma tradizione, come si chiama per tagliare. Della impresa si vede per Giovanni. A suo figlio. Che feo, che feo, avui, che fareu? Piscina, ah, piscina. Ah, piscina. Ah, piscina. Ah, piscina. Ah, piscina. Poseu usar crema, perquè... Sí, tota la piscina és bonica, Bon honorable president, benvingut a Tortellà. Parlo en nom de tots els veïns d'aquesta vila. És un honor gaudir de la seva presència entre nosaltres i espero que sigui enriquidora per vostè. Crec que la millor manera de fer política real de proximitat és premissa d'aquest torn. D'això els alcaldes que s'acompanyen saben molt. Amb el propi petit és la nostra realitat diària. Un territori, la Vall de Bianya, representat aquí pels seus alcaldes, territori de gent treballadora, acollidora i amb una forta personalitat. Tortellà és la porta de l'Alta Garrotxa. És el símbol més emblemàtic, és el seu pont medieval, conegut com el pont del Llierca, referent de la vall i de la comarca. Som un poble de tradicions molt arrelades que s'estima el seu territori i amb un passat comunal que té molt a veure amb el caràcter generós, solidari i voluntariós de la seva gent. Al segle XVIII, les indústries d'Esteràs van convertir Tortellà en un dels pobles més activitat econòmica de la Garrotxa. Amb possibilitat, la economia productiva es va orientar cap a la explotació dels boscos, amb la fabricació de la forquilla, la forquilla i altres estrics amb la fusta de boig, que aquesta activitat artesanal encara perdura. I no podem oblidar la ciruca, nascuda aquí i coneguda a tot arreu. La indústria tortellà ha sabut adaptar-se als canvis tant de model de producció com tecnològics. Avui tenim un teixit industrial petit però molt consolidat, que dona feina a més de 200 persones de tota la comarca. Primer de tot, agraïm-vos la invitació per ser aquí. De fet, no és que hagi estat molt difícil d'acceptar perquè visc a menys de 30 minuts d'aquí. I avui m'ha estat fàcil de poder complir amb l'agenda des del primer moment. Avui ens porta a tot aquest territori, que després anirem a Sant Jaume Fonts, fer costat al que és avui el reflex de l'economia i la societat de la Garrotxa en general, que és una societat, una economia on es manté la tradició de la indústria i on sobretot s'ha fet tot el que s'havia de fer perquè aquesta indústria tingués futur, fos competitiva i pogués assegurar allò que ha assegurat durant més de 100 anys, que és llocs de treball, prosperitat, etc. Però és evident, i ho ha dit l'alcalde, que tampoc podem passar per alt. De fet, al contrari, quan a mi algú se'm presenta i diu així de Tortellà, i conec alguns, o parlem de Tortellà, és inevitable parlar de tres elements, de la xiruca per descomptat. Els que som d'una certa generació encara ens dringa el cap la cançó. I sabem perfectament què vam fer amb les xiruques. El que es podia fer i el que no es podia fer, perquè tinc companys que van jugar a futbol i tot. Forma part de la nostra vida. Ens venen al cap les culleres. En el 18, quan tota una indústria que dedica a aprofitar els boscos amb la fusta de boix i aconsegueix introduir i de posar el que en diríem avui un segell d'origen a un estri quotidià a totes les llars que persisteix i que afortunadament té futur, sobretot en un món que el volem sostenible,
i que tothom reconeix o pot arribar a reconèixer la transcendentalitat de Pellestri vinculant-lo al nom de Tortellà. I per descomptat, esclar, la música. La música d'una manera molt especial, món de la sala. Si em permeteu, amb un nom especial entre ells, el Sagarra i Puigcerdà. Somni és probablement una de les sardanes més belles que s'han escrit mai. I cada vegada que un sent somni, es commou. Puc entendre, per tant, com tota la gent de Tortellà sent amb orgull i reivindica amb orgull, i ho fa molt bé, tota aquesta herència i tot aquest passat, sobre el qual no només s'edifica la identitat actual de Tortellà, sinó que ha ajudat a identificar i a crear identitat del conjunt de la Garrotxa, les comarques gironines i de Catalunya. Jo us en felicito perquè es nota, abans deia, pot equivocar-se qui pensi que un poble de 800 habitants de la porta de l'Alta Garrotxa és un poble envellit, i és just el contrari. Però això no és casualitat. Això no és casualitat. No hi ha tots els pobles de 800 habitants que poden dir el mateix. Per què és així? Doncs perquè quan observes la història de Tortellà, sempre, almenys en els darrers 300 anys, hi ha hagut una voluntat de persistir, de fer front als desafiaments de la prop, primer de la geografia, després de les comunicacions, després dels conflictes que hi ha hagut, que evidentment han afectat aquest territori, i amb aquesta voluntat de ser, de persistir, de, malgrat reconeixen-nos demogràficament petits, no renunciar a res. És una metàfora també del que és Catalunya, i deixant amb les darreres paraules de l'alcalde, que crec que aquest exemple històric de Tortellà ens esperona i ens il·lumina també la manera com podem servir el conjunt del país. Us felicito per tota aquesta feina que heu fet, que és evidentment una feina col·lectiva, que ve de moltes generacions, no sempre ha estat fàcil, però sobretot us encoratjo a continuar-la fent, a continuar perseverant sobre aquestes mateixes bases, perquè són bases que ja funcionen i que a més obren d'esperança a les generacions més joves. Aquí hi havia la Caral, que penso que deu ser la tortellaneta més petita que deu haver-hi, o pràcticament en aquests moments, i que evidentment s'agafa de la persona més gran que pugui haver-hi a la sala fins a la més menuda, unides per aquesta esperança d'un esdevenidor de la gent que vulgui fer un projecte de vida o un projecte professional que el pugui fer a Tortellà, o que el pugui fer qualsevol altre lloc del nostre país, perquè hi ha les condicions per poder-ho fer possible. Així arrelem la gent al territori, així equilibrem el país, així també ajudem a fer-lo més sostenible socialment, ambientalment, i evidentment contribuïm a fer un país molt millor, que és de fet del que es tracta. Gràcies.